Teisa, l'empresa encarregada de cobrir el trajecte entre Camprodon, Ripoll, Vic i Barcelona, incrementa el transport regular de viatgers per carretera en aquesta línia. D'aquesta manera, els usuaris i usuàries disposaran a partir d'ara de gairebé 2 connexions diàries per desplaçar-se a la capital de Catalunya i 2 més per tornar. Bé, des de l'Ajuntament hem rebut amb molta satisfacció el fet que a partir d'ara la línia d'autobús en Barcelona s'incrementa la freqüència. A partir d'ara tindrem 2 autobusos de baixada, 2 de pujada. Això pensem que per als camprodonins i camprodonines és molt positiu perquè millora les comunicacions del nostre municipi. Pensem que viure en un lloc com Camprodon té molts avantatges, és sens dubte un privilegi, però també té certs inconvenients, i el tema de les comunicacions n'és un. D'aquesta manera, és un pas que les millora i per tant per nosaltres és quelcom molt positiu, sobretot per aquelles persones que aquí, persones grans a vegades o persones joves que no tenen cotxe, que no poden conduir, doncs el fet de poder-se desplaçar de forma autònoma a la capital del país i que puguin fer les seves compres o cobrir les seves necessitats, pensem que és molt positiu. Per tant, molt satisfets, molt contents i des de l'Ajuntament continuarem treballant perquè les comunicacions amb el nostre municipi continuïn millorant a poc.